bones imatges avui de matí de Palma. Vent de mestral que ha bufat amb molta intensitat. Vent de mestral que bufa perpendicular a la serra de Tramuntana. Puja, l'ascent, i quan baixa la serra augmenta de velocitat. Per tant, ha arribat molt intens en aquest punt de Mallorca i també moltes bandes del Reguer i també del Pla de Mallorca, arribant a més de 90 km per hora. I això són imatges ja d'avui de matí, d'atzelots, esferreries, avui de matí, amb ones que arribaven a 2 metres d'altura a Menorca, amb aquest cel mig anivolat a primeres hores i temperatures ben suaves. Bon dia, hem començat la setmana de Pasqua amb aquest cel mig anivolat, amb molt de vent de mestral i en temperatures ben suaus. Una setmana de Pasqua que serà marcada per la variabilitat. Després us contarem com arribarem fins dilluns que ve. De moment, una situació meteorològica marcada per aquesta variabilitat. Ahir, amb nivells alts a la Vall d'Orient, com ens mostra aquesta imatge, també abundants nivells a primeres hores des de la badia de Pollença se podia observar des de la serra de Tramuntana. Dins la badia d'Alcúdia, encara amb una mica de mà, el cel variable, fixeu-vos, la posta de sol des de les Barqueres, imatge espectacular. Avui de matí ja teníem aquests nivells, ja molts estaven formats pel vent des d'aquesta imatge de Manacor. Manacor sí que feia molt poc vent i, per tant, encara hi podia haver boirines. I aquests nivells, aquests altocúmuls lenticulars que se formaven a causa d'aquest mestral, fixeu-vos, vent de mestral que feia que aquest salt del molinet es fes escenar l'aigua cap amunt. O també des d'Esmolinar també se podia veure aquest nivell, que ha estat un dels protagonistes avui d'un de matí, nivell que s'ha pogut fotografiar des de molts punts de les illes. En aquesta altra imatge, des de la zona d'Humoll de Pollença, aquest nivell que se disposava de sud-oest cap a nord-est, just en paral·lel a la serra de Tramuntana. Molt de vent, sobretot a punts de Mallorca. De fet, n'hem preparat un llistat. Vent que arribava a superar 90 km per hora a punts de Palma, també a la Serra del Fabi en 96 km per hora. Cops de 77 km per hora a Pollença, 76 des de Pobla. Aquests 67 són registrats a la zona del Port de Palma, a Lluc fins a 60, o que a la Ratjada de 57 km per hora. Per tant, molt de vent, però atenció, perquè aquest vent a poc ja ha d'anar disminuint de velocitat. Aquest vent ha ajudat que la temperatura mínima avui quedarà molt suau. De fet, han tingut una matinada de temperatures bastant elevades. Fixeu-vos, per exemple, a la zona de Vila no baixaven de tota la nit de 14 graus o 12 a Sant Antoni. També espectaculars aquestes mínimes de Pollença i també de Banyalbufar, 18 graus de tota la nit. No baixava aquest termòmetre de 18 graus en aquests dos indrets. Un poc més baixes, de 14 a Porreres, i més baixes a Sant Carrió, per exemple, o a la zona de Manacor, perquè vent quasi gairebé no arribava. A la zona de Menorca, 15 graus de mínima a Serenal d'en Castell o 12 de Ciutadella, també de Sant Lluís. I veiem ara com ho tenim en directe, perquè avui de matí teníem una situació de cel bastant ennivolat arreu, a estones costava veure un sol, de moment però ara anem a la Mola, a Formentera, i veiem com encara tenim aquest cel bastant tapat, però ja amb algunes clarianes. La temperatura alta de 22 graus ara mateix a Formentera i vent que bufa de ponent és fluix. D'aquesta imatge des de la Mola anem ara a la Savina i veiem aquesta situació també de cel mig anivolat, temperatura també de 22 graus i aquest vent que bufa fluix de component oest. De Formentera cap a la zona d'Eivissa, en aquest cas la càmera situada a Sant Josep. I de moment trobem aquesta situació també dominada per la variabilitat amb aquests nivells mitjans, 21 graus, també vent de component oest i la humitat és molt baixa arreu, aquí a Sant Josep és del 47%. De Sant Josep anem ara a Mallorca, de fet a Palma ja veiem més clarianes ara mateix, però que combinen amb aquesta arribada de nivells alts, 21 graus ara mateix, vent de mestral, 35% d'humitat. De Palma anem a Artà i també veiem aquesta situació de cel encara variable, amb 21 graus de temperatura i vent que bufa de mestral. A Mallorca la temperatura més alta la trobàvem a la banda de Llevant, per exemple, fa un moment 24 graus que teníem a Porto Petro. De Mallorca anem a Menorca, veiem com a Mó ara mateix també tenim cel enterbolit de nivells alts, de 9 graus de temperatura i vent que bufa de mestral, i ara que vam aquest recorregut en les càmeres en directe a Ciutadella, i de moment observant també cel mig tapat de 8 graus de temperatura i també vent de nord-oest. En les imatges del satèl·lit Meteosat podem veure aquests nivells que avui de matí dominaven el cel de molts indrets de les illes, deixant aquest cel ben enterbolit. De moment encara continuarem un parell d'hores més amb aquest
aquesta arribada de pinzellades de nivols alts. Què ha de passar aquestes hores pròximes? Per aquests canvis en conjunt aquí a les illes, per demà continuarem amb aquesta situació anticiclònica bàsicament a tota la zona de la Mediterrània Occidental. Arribarà un front a partir de dimecres que farà baixar la temperatura. Aquesta és la situació de vest dimecres a migdia. Veient quan se tornen a ajuntar aquestes isobares, això és senyal que tornarà a bufar la tramuntana a partir de dimecres i s'acosta aquest front que farà que tinguem poquets canvis. Ara ho contarem, però de moment avui cap vespre tindrem aquesta situació de cel enterbolit per nivells alts, a Eivissa i a Formentera, vent en conjunt aponentat, també a Mallorca i a Menorca, cel bastant enterbolit aquestes hores pròximes, bastant blanquinós, encara amb aquest vent que podrà bufar amb una mica d'intensitat, però ja a partir del vespre començarà a disminuir la temperatura més alta. De fet, avui ja hem arribat a màximes de fins a 25 graus a Sant Carles de Peralta. Per demà, tindrem un dia tranquil arreu de les illes, amb un cel pràcticament estirat, només amb arribada de pinzellades de nivells alts cap a la zona nord de Mallorca i de Menorca. No ha de passar d'aquí, en conjunt per a moltes clarianes, temperatures sense canvis i vent que estarà marcat per sud-oest, en conjunt per a vent fluix. De fet, si observam la situació marítima per demà de matí, es previst que tinguem aquest vent de força 1 a 3, 2 a 3 com a molt, a la banda del quadrant de Balears i sectors encara, però, de forta maror, amb ones que encara podran superar 1 o 2 metres d'altura. Veiem ara com continuarem aquesta setmana. De moment, una situació marcada dimecres per l'arribada d'aquest front que veiem, cel més ennivolat, possibilitat de 4 gotes, qualque ruixada a Menorca, nord de Mallorca, amb baixada de la temperatura i arribada de vent de tramuntana. Però dijous i divendres es previst que en conjunt tinguem només nivells mitjans i alts, sense plogudes, i una altra vegada en la pujada del termòmetre, sobretot a partir de dijous migdia, perquè dijous a primeres hores sí que la temperatura mínima baixarà respecte a la d'aquests dies. I ara veiem quina és la tendència fins dilluns de Pasqua. De moment, una situació marcada, ho dèiem, dijous i divendres, per ser pràcticament estirat o amb arribada de nivells mitjans i alts i amb pujada de la temperatura. Dissabte i diumenge, fred en conjunt, baixa el termòmetre, no esperant precipitacions, però sí que tindrem aquest cel més ennivolat. Diumenge, dia de Pasqua, entre la tramuntana i el dia dilluns de Pasqua tindran temperatures sense canvis i més estones de sol. Per tant, molta variabilitat, no esperem moltes plogudes, però que sí un ball de temperatures, baixada sobretot dimecres i amb arribada una altra vegada de la tramuntana. Bon dia.